Yo comencé a la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials en aquell moment, a l'any 84. I només entrar vaig començar ja amb, com a estudiant, a participar en la Junta de Centre, en un grup universitari, en una associació universitària, com a delegada de grup i tal, i això ja va ser ja des de primer curs, ja venia d'abans, i per això ja des del principi conec bastant prou bé el que era la universitat. Primer vaig pensar en treballar fora, i certament sí que era una època en què era bastant més difícil trobar feina com a dona. De fet, en alguna entrevista vaig tindre algun incident amb el tema de la situació de ser dona i de com i de quin volia, quin seria el meu futur i com m'afectaria laboralment. I va haver un professor meu, que ja va morir, que es diu Juan José Renau, que em va trucar i em va dir que sí, que n'hi havia places a la universitat i que si volia. Per tant, vaig tindre un any de fora treballant i vaig vindre a la universitat. Vaig començar com a ajudant, doctorat, la tesis, ajudant doctor i fins ara. En quant a estudiants, sí que s'ha notat que cada vegada n'hi ha més dones, més estudiants a la universitat, i es veu a classe. No hi ha forma d'ocultar-lo que en una classe molt més de la meitat de la classe són dones. En quant a lo que és el professorat, també s'ha vist incrementat. Jo quan entré a la universitat l'any 90, al departament meu eren poques dones, era un departament també era petit, però eren poques, i conforme hem anat creixent, la veritat és que s'ha igualat, inclús jo et diria que s'ha anat una mica més cap a una majoria de dones. Per tant, sí que s'ha notat prou en tot, en equips de ganals, en deganes, en equips rectorals, la presència de dones, sí, evidentment, cada vegada és major, és més gran. La veritat és que en el cas del PDI jo crec que és prou fàcil conciliar. N'hi ha classe al dematí, a la tarda, quasi a la nit. Vull dir que n'hi ha molts horaris, tu pots triar horari a l'hora de donar les teues classes. La part d'investigació és molt més individual, més personal, inclús si estàs en grup i més ara amb les noves tecnologies no hi ha cap problema, pots treballar, pots organitzar-te els horaris de... Evidentment, això implica caps de setmana, hores més a la nit, però vull dir, si vols deixar una part del teu dia per a conciliar, ho tens relativament fàcil. Anem a veure coses que ells veuen, bàsicament. A tots els campus n'hi ha gabinet mèdic. Per tant, tota la part de salut de la universitat depèn de mi, els gabinets mèdics, i tota la part de prevenció, d'higiene, com es treballa als laboratoris, quan estem parlant de Burjassot, sobretot, o d'aquí de medicina o infermeria, tota la part d'higiene de la universitat i tota la part de seguretat de la universitat recau en el meu vicerrectorat. És el Servei de Prevenció i Medi Ambient, per tant, tot el que fa referència a reciclatge de tot tipus de residus, a la part de, inclús de comerç just, de, no sé, una mica de tot el que siga medi ambient, la part de sostenibilitat també està en el meu vicerrectorat. Ja fa un parell d'anys, quasi, que vam
definir i vam aprovar a Consell de Govern el que anomenem el campus sostenible. El campus sostenible inclou tot el que fa referència a medi ambient, a salut, a sostenibilitat, en tot tipus d'àrees. Això per una banda. Per una altra, portem el pla estratègic de la universitat amb tots els plans operatius que es va aprovar l'any passat, el nou pla estratègic. També forma part de la nostra tasca. Portem també tot el tema d'anàlisi de dades de la universitat, el recull de dades, tota la informació de tots els indicadors de la universitat els portem nosaltres, coses més que afecten els estudiants, la bústia de queixes, suggeriments i felicitacions també és una cosa que portem nosaltres. Què més portem? Portem tota la part d'infraestructures, tant de nous edificis com de manteniment d'edificis que estan ja en funcionament. I en el meu cas, a més, soc l'òrgan de contractació i, per tant, tot el que es contracta a la universitat des del servei central també el porto jo. Els campus d'excel·lència internacional també són responsabilitat del meu vicerrectorat. Jo la part de com a òrgan de contractació estic des de l'estiu només. En els concursos que hem fet fins ara hem començat a introduir variables que encara no estaven. Variables en temes de sostenibilitat, inclús en el paper, veure la traçabilitat del paper fins al bosc, vull dir que estem incloent coses d'aquest tipus, de temes de comerç just, de nutrició. Abans de ser jo òrgan de contractació, sí que en algun dels concursos, encara et diré que tornem a organitzar-los ara i volem canviar una part, es va introduir com una variable si una empresa, de l'empresa que es presentava, tenia o no pla d'igualtat. Però ens vam trobar amb una dificultat enorme. Per què? Perquè en alguns casos estàvem parlant de que sí, tenien i presentaven un pla, però el pla era a nivell nacional i per tant no sabíem exactament com estava aplicat a la comunitat, o deien que feien coses però no tenien pla, però feien més coses que el que tenia pla. I llavors, com no hem fet concursos en què fos necessari el tema de personal, ho tenim entre les coses que hem de plantejar-nos ara abans de l'estiu. I en aquest cas sí que evidentment volíem comptar amb vosaltres, perquè cada vegada que fem alguna cosa molt específica comptem amb el servei corresponent per veure com fer-ho bé. És a dir, no demanar papers per demanar papers, sinó inclús elaborar algun tipus de plantilla en la que poguérem detectar realment què és el que ens interessa de que aquestes empreses tinguin com a igualtat. Molt bé. I no que tinguin papers i prou, que tampoc serveix per a res. Nosaltres, al mateix temps que Carmen va començar amb el tema de l'assetjament sexual, estàvem treballant a la part de servei de prevenció l'assetjament laboral. El que passa és que al final la unitat d'igualtat portàvem més endarrerit el nostre projecte i es va fer per separat, però una de les coses que volíem haver fet era plantejar-lo de forma conjunta, tot tipus d'assetjament. La veritat és que n'hi ha molta gent a la universitat que està treballant en el tema, amb Gemma, Carmen, etc. I han fet una molt bona tasca i bé, esperem que tinguem que fer-ho poc del protocol, però sí. És un bon protocol.